no va deixar mai dali de deixar de la mà en el seu passeig pels seus records, a les seves grans relacions. Estic pensant en Marcel Duchamp, estic pensant en Buñuel, estic pensant en García Lorca, estic pensant en tots els personatges que ell va tractar i que tots ells van alimentar l'art d'aquest segle XX, que si no hagués sigut per ells hagués sigut una època realment molt trista. I avui aquest Teatre Museu Dalí té una significació fabulosa perquè tothom hi pren i tothom té alguna cosa a recollir, alguna cosa a prendre i alguna cosa que rep com a estímul. És una mica font d'inspiració de moltes coses. Hi ha molt art contemporani que s'està alimentant d'aquestes idees que havia ja suggerit o assenyalat el Dalí en el seu Teatre Museu Dalí. És font d'inspiració.